Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes Ben trobat i gràcies per la fidelitat Així comença La Represa Un programa de debat, de diàleg de reflexió i d'introspecció de En definitiva Un programa de trellat Bon dia de vesprà, amigues i amics, i benvinguts una vegada més a La Represa, un programa de Trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així us són els nostres convidats i convidades i una vegada més vos hem portat a una convidada molt especial. Hola, sóc Isabel Olmos i vaig néixer el 11 de setembre del 1976, el primer 11 de setembre després de la mort de Franco. Eh, vaig néixer a València, però em considero des del primer moment eh, torrentina i pràcticament és la ciutat en que he viscut tota la meva vida. Eh, allí vaig cursar primària en la nostra escola comarcal de Picassent, després també en la secundària, en l'Institut Serra Perenxixa, i la meva carrera eh, ja universitària la vaig fer en Barcelona, en la Universitat Autònoma de Barcelona. Eh, allí vaig acabar en l'any 99 i des d'aleshores estic a València una altra vegada, a Torrent, i treballant en el diari Levante, que pràcticament ha sigut la meva casa des de que vaig acabar la carrera universitària, i des d'on vaig començar a treballar primer com a corresponsal de poble, molts anys, després ja com a redactora de l'edició de l'Horta, després provisionalment vaig estar una temporada en la, al cap de la delegació, però no de seguida em vaig anar a televisió per a ser cap d'informatius i al cap de sis anys pues, doncs vaig tornar al diari on estic ara, de les coses que més estic satisfeta és d'haver pogut fer el primer debat plural en una televisió local que hi havia en aquella època que era Raonem, quan, quan venien els portaveus de totes les formacions polítiques, per a mi això que pot ser tan normal no ho era, perquè la televisió pública no ho feia, i en la perspectiva del temps penses que potser pues, doncs, sí, va ser molt agosarat juntar l'equip de companys que tenia, en fer-ho, i i la veritat és que en Paco Piera, en Míriam i ens vam atrevir a fer molt. I, I, ara estic molt a gust, així en el diari Levante. Bueno, em coordiné el que és la informació que més m'agrada, que és la informació comarcal, les edicions comarcals, les informacions de poble i també un altre de les potes que més estime que és el valencià. He fet els projectes del valencià, tant per a paper com per a web, transmèdia... Moltíssimes coses més. Mm -hmm. i projectes que tinguem en marxa. Moltes gràcies, Isa, per haver vingut a la represa I no gràcies ho has comentat abans, però sí. eh, una de les facetes que estàs desenvolupant actualment és la vinculació que n'hi ha en el feminisme i el periodisme. Mm -hmm, correcte. Eh, el primer que m'agradaria destacar, que comentares és quines línies argumentals estàs portant ara mateix en els llocs, en els molts llocs, que vas a, a parlar sobre aquest tema que, i que t'han convidat. Jo normalment quan, quan em a parlar de dona i periodisme parle eh, d'un mateix tema en dues vessants diferents un, i és la invisibilitat. O si sigui, el problema de la invisibilitat de la dona en el periodisme afecta dos vessants. Un, eh, com a eh, informació, la dona com a subjecte de la informació. Quina informació donem de dones? En quines informacions hi sent dones i en quines no? De quina manera? eh, i sent dones esportistes, i sent dones empresàries, i sent dones eh, víctimes de successos, i sent dones... Eh, aleshores, la, la dona sempre ha tingut un paper en els mitjans de comunicació molt de persona que li passen coses, però que no crea coses. Aleshores, per exemple, quan um, antigament feien reportatges d'experts, diuen que tal, sempre hi ha homes. Els empresaris diuen, els experts diuen. Aleshores ens vam adonar que hi havia una gran manca de visibilitat de la dona com a font d'informació. Hi ha un problema social i no preguntem a les dones, preguntem a majoritàriament homes. No? Aleshores això va obrir un camí de reflexió perquè ens vam adonar que efectivament en molts casos calia anar a buscar a les dones. Per la manca de eh, costum que en molts casos ha tingut per milers de factors històrics, econòmics, polítics, De invisibilizar a la dona. ¿no? Eh, costaba molt que las dones se sentían como es opinan, por ejemplo, opinadores, dones opinadores, tenían moltpockets, dones opinadores, pero que la dona no está muy acostumada a eh, ocupar el spy public. Vale, eh, la dona en el spy privat no hay problema, pero en el spy public eh, no acababan de probar eh, que llegara una ocupación normal y habitual. per a, per a... això per el que fa a la invisibilitat de la dona com a subjecte de la informació. Aleshores, nosaltres ara el que fem és, sempre que fem un reportatge sobre experts, professionals, i sempre homes i dones. I busquem també que aquestes dones que abans no tenien aquesta eh, visibilitat en els mitjans de comunicació. I després la invisibilitat també afecta a una, altra, a una altra part de la dona i el periodisme que és pel que fa a les plantilles, als equips de treball. La universitat, el 60% dels estudiants de periodisme són dones, però aquesta xifra pràcticament es redueix al voltant d'un 15-20% si ja parlem de llocs directius, de mitjans de comunicació. I aquestes dones, eh, poquet a poquet, eh, al llarg del camí, eh, van evolucionant, però apareix el famós sostre de vidre, que és real i exercís, i no és de vidre, és de ciment, costa moltíssim trencar això. Eh, i pràcticament en les cúpules dels diaris apenés hi ha un, pues això, un 15, un 20%, un 25%. En el nostre cas sí que són prou dones en la reunió dels temes, però encara ja i dic no continuem arrossegant un, un dèficit de dones en els càrrecs directius de mitjans de comunicació. De 200 diaris, més o menys 220 diaris en paper, o revistes en paper, no diaris, eh, solament 15 són directores i dels 15 primers solament una. I això no millora en el digital tampoc. Molts dels digitals que s'han creat de nova formació continuen repetint els mateixos esquemes, directors, seus directors... Per tant, és un problema que estem encara en una fase molt embrionària de resoldre. I estem en una revolta feminista Absoluta, clar. molt àmplia. M'agradaria fer-te dues preguntes la... sí. vinculades, però si les podries contestar a la vegada. primera és com narraries aquesta revolta feminista? O sigui, sea, quins punts d'inflexió ha tingut i com l'has viscut tu? O quins punts d'inflexió ha tingut en la teua, en la teua vida? Com l'has narrat? O sigui, sea, com la pots narrar i com l'has viscut tu personalment? En el nostre cas, jo crec que aquesta revolta del 8M ha sigut sido molt impactant en l'àmbit periodístic perquè és una de les primeres vegades on les dones hem reflexionat com a professionals i com a dones de quina manera estàvem contribuint a fer segons quines coses a nivell periodístic, no? Aleshores, eh, nosaltres formem part d'una plantilla de dones periodistes amb molta consciència de Vale? O sigui, jo en el diari Levanta tenim una gran plantilla de dones molt conscienciades i d'homes també, joves, que detecten... Eh, a millor informacions que no estan correctament plantejades perquè o bé són sexistes o bé no són inclusives o, o qualsevol altre aspecte que tingui una perspectiva de gènere. El, la revolta del 8M ha sigut com l'inici de... Per un, jo sempre jo dic de la gran festa del feminisme. I per què dic la gran festa? Perquè la, la sensació que hi havia al carrer era una sensació de, de festa, d'inici d'un camí que porta molts anys, però és la primera vegada que aconseguís eh, parar sectors de la població eh, per valors que no és un tema de vaga eh, contra un vaga per els drets laborals, que també que no és una vaga per altres coses, que també és que és una vaga que ho aglutinava tot. I nosaltres, jo ho he viscut com un moment molt decisiu, molt decisiu, és a dir, una, ja no és la sensació de que ja no ens alimenten molles, o sigui, ja no estem pre... ja no ens conformem amb el que tenim, és a dir, eh, bueno, la cabra l'hem comprat moltes vegades, però ja no, i dos, és necessari un canvi. I és necessari un canvi en un dels sectors que, que més importants és que és el periodístic i de mitjans de comunicació, com comuniquem el que passa. I en el moment en fas un clic mental, un punt d'inflexió, dius, és es que ja, no, ja no puc tornar enrere. I jo crec que això ens ha passat a mi, hi ha moltíssimes companyes, de fet ja dit, 3.000 periodistes signant un manifest, de centenars de periodistes parant, no, no ha vingut a treballar, eh, això és una, una fita històrica. Quin punt seria el punt inicial que recorre tota aquesta explosió? És que jo crec que és, crec que és un període que s'edu... Jo, jo crec que és un període que, que em venim arrossegant de fa molt de temps. És a dir, jo recordo ja fa anys, quan els lectors i els lectors ens telefonaven moltes vegades per a mi que això ha un titular. No? Eh, per exemple, per a mi, un dels primers punts de d'inflexió va ser eh, quan, quan la violència masclista comença a ocupar titulars en premsa, que ara em sembla que és obvi, però no era tan obvi, perquè es considerava un assumpte domèstic. No era notícia. No? O, o, no bueno, tenia el caràcter de notícia important que puc atendre ara. Y yo recuerdo que, que me creamos la tensión cuando se enviaban en cartas o criaban por teléfono y decían, es que habéis puesto que la mujer, a manos de, muere a manos de. No, nadie muere a manos de. A una persona la matan. Pero no muere, no se desploma como si fuera una princesa, ¿no? ¿A sabes, yo vas a comenzar a plantearme sobre el luz del Lenguaje, va ¿vale? a decir ostras. potser ens estem equivocant en com estem enfocant les coses i tal, no? És veritat que moltes vegades el llenguatge digital puf, dificulta els filtres i moltes vegades ens arriben informacions eh, que ens costa que, que se'ns passen, malgrat tindre tots mil antenes, no? Però sí que és veritat que hem millorat moltíssim en, la, en el paper. N Hi ha coses que ara l'equilibri, home, oh, dona, en, en presència en el paper, ens, Saber que no estás trayendo suficientes dones, premiar dones también. Es que ya un momento en que compartiste de tan país no me te queda que puchar, y es verdad que la conciencia ahora es muchísimo mayor. Pero yo creo que también debe ser una conciencia que no siga solamente para, para que toca, o porque ahora está de moda, o porque ahora es lo que toca. No, es un, un tema de, de, que, de que poco a poco arriba te no un Y yo no poseía un punto concreto. però sí que pense que n'hi ha un punt que diu hasta, bueno, fins a si m'arriba que és el tema de la manada en la nostra, és una sentència històrica que canviarà moltíssim eh, moltes coses perquè ja no han una volta enrere perquè jo crec que ha sigut una sentència que ha sigut capaç de cabretxar a milers de persones i, quan, i el cabreig és, també és força creativa o sigui, tu pots cabretxar-te i deixar-ho en el cabreig o fer coses en aquest cabreig no? i, i crear coses positives. Jo crec que se sentencia indirectament a amb la història eh, ajudar a canviar moltes coses. Estudiares, com has dit, a l'Autònoma de Barcelona. Uh -huh. Quins mestres i quins referents periodistes recordes d'aquell moment? Què te va inspirar, primer, per a entrar en periodisme i una vegada a dins? Quins referents recordes? Veure, jo periodisme, jo pràcticament des de molt joveneta ja tenia clar que volia fer periodisme perquè m'agradava escriure i realment era de les poques carrers que em permetien poder fer eh, aleshores eh, si, no recordo els noms en concret perquè ja han passat molts anys i no recordo els noms, però sí que recordo moments per exemple, recordo un moment on jo em vaig apuntar a periodisme internacional Eh, clar, perquè jo, tot, jo, com tot el món de la meva carrera, volíem ser als estrangers, de guerra i tot això. Clar. Aleshores, arribem allí i tal, anem a apuntar-nos i ens diuen no, no, és que ara ja no hi ha places. Eh, per, per horari i per tot, el, el, que vos queda és periodisme local. I jo vaig dir, però pues, me local? No, per favor, o sigui, és just l'antítesi el que jo vull, no? I quan va arribar a classe, recordeu que el professor era supercatxondo, molt divertit, i el primer que va dir és, ja sé que tots els que esteu així, realment el que voleu fer era corresponsal de guerra, i que esteu així per el que sou el rebuig, no? I perquè ja no hi havia places. Però jo us assegure que el que anem a viure siguin periodistes locals, no ho anem a viure en cap altre lloc, no? Anem a saber de sanitat, anem a saber d'educació, anem a fer successos, anem a fer esports, eh, i anem a saber com es dirigeix la política local, que és el primer front de guerra de qualsevol tal. Jo no m'ho vaig creure, però sí que recorde com vaig acabar l'assignatura, la em va agradar moltíssim, i poder arribar al diari eh, i quan em digueren no, no, és que has de ser corresponsal i vaig dir, la vida a vegades té coses divertides. No? Tu, tu vols fer una cosa però diu, no, per ahir no. I quan te n'adones, de sobte, eh, això t'ha vingut molt bé. No? I és un moment molt, molt, I després una altra figura que tenia, un metge, un, metge, un mestre que sincerament no recorde ni qui era, jo recorde. Estem parlant de l'any 94, quan s'assegim a la informàtica i ens diuen bueno, eh, aneu a obrir-vos un correu electrònic tal. E internet acaba de començar fi a pocs anys eh, i recorde que, què va dir i ara treballareu amb internet que realment va dir és un invent que jo pense que no tindrà massa futur i que de vegades pensem, m'encantaria saber, uh, saber qui era. M'encantaria saber qui era internet. Un, un, il·luminat. Eh, quin, quins periòdics o quin periodisme consumies? El recordes? En aquell moment, sí, home, en aquell moment era El País. El País. Sí, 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 era El, el País, el diari el diari més llegit. A l'estat en Catalunya també estava el periódico La Vanguardia, que eren dos bones capçaleres. Mm. Estem parlant d'èpoques eh, molt bones per al periodisme, és a dir, no hi havia crisi, el, el estaba en a tope de gen se podían permitir unos luxes impresionantes pero yo recuerdo en aquella época sí a esto del activismo y sinames político y había la facultad porque ya había era sí era el país recuerdo que estaba ahí era, claro era el 94, cuando comenzó el final de gobierno zapatero eh, de Felipe de gobierno de Felipe N'hi ha coses molt interessants, recordo que el 95 guanyes i zaplana uh -huh. i tota aquesta sensació... Estaves allà? De, clar, estava allà. I vas viure el canvi de govern I clar, sí. I vas viure el canvi de governació i vas dir ostres, que fort, el PP, zaplana, uh -huh. president de la Generalitat, no sé. Que era com tot un molt històric, no? Era tot molt històric, també el socialisme en Espanya havia tancat un cicle uh -huh. i era un canvi important. I realment érem eren... I mira, érem... Eren periodistes perquè ens agrada el periodisme i, i irem lectors de premsa però te sorprendria la, la, quantitat de poca gent que es comprava el diari jo recordo que hi havia un quiosc dins de la facultat i, dins mateixa al costat de, de la matriculació de l'oficina de matriculació hi havia un quiosc i, i no, com, no, veies massa diaris o sea, sigui, en, en, el bar no veies massa diaris no? I jo pensava pues si anem a ser periodistes i si no consumim premsa, que, que, que volem ser, no? Uh -huh. Jo sí que era de perquè la meva, en ma casa fins a molts, durant molts anys entraven tres diaris. Què eren? Que eren Levante, El País i un esportiu. Uh -huh. Sempre. Sempre. O sigui, sea, mon pare sempre s'ha gastat una quantitat brutal de, de en premsa. Mm, I quan vares acabar, just aquest eh, professor del que estàvem parlant, del periodisme local, et va inspirar i vares arribar a l'Ajuntament de Godella, Correcte. no? a estar uns anys allà eh, fent premsa eh, local, no? Clar, o sigui, jo, jo, vaig arribar, realment jo en juliol del 99, als pocs mesos de les eleccions de locals del 99, arriba a València, jo havia estat així feia dos anys fent un estiu col·laborant, i la veritat és que jo tenia la vida en Barcelona i tot muntat en Barcelona, però torne i i per circumstàncies torna a passar pel dia i dic, escolteu, si necessiteu que vos tiri una mà, jo estic per ací. I efectivament, em van cridar i em van dir, sí, sí per a l'estiu ens vindrà bé que però sempre amb la perspectiva del setembre tornar a Barcelona eh? el que passa és que per, això, per circumstàncies la persona que hi havia en aquell moment en el diari se'n va i m'ofereixen quedar-me com a corresponsal i tal, però bueno, ja amb, alguna, amb uns dinerets que ja estaven bé no? que no era jo tant la peça que era un... i aleshores jo feia cosetes de pobles i tal, no tenia contracte ni res, era col·laboradora però aleshores com hi havia hagut un canvi important en molts municipis de l'Horta en, en Godella eh, entra a governar un tripartit i volien pegar-li un aire completament diferent al que hi havia hagut fins abans, que era un PP bastant caspós. I aleshores em van cridar per a fer una revista municipal i portar alguna cosa de premsa. I la veritat és que van ser quatre anys per a mi decisius perquè tot per l'aprenentatge que va a suposar la vida local, política, perquè va ser, eh, suposar fer un producte molt més eh, atractiu per als veïns i a color, una altra cosa, i després perquè em va permetre uns ingressos que amb això m'has pogut comprar el meu primer cotxet per anar per la comarca, clar. Això, a voltes, el periodisme local té cosa desmoralitzant de la baixa audiència. No ho vivies així o ho vivies tot al contrari? No, no, a veure, és que jo, jo, i jo per a mi, o sigui, el secret del passat, del present i del futur està en el periodisme local. És a dir-te, nosaltres, si la, el nostre lector és de poble, sempre ho dic, que és, és un lector de poble o de barri. És a dir, vols saber el que passa en el seu poble o en el seu barri. Per molts, per moltes, molts motius. El, que passa en Síria t'ho conta en molts mitjans. Televisions, premsa, ràdio. El que passa... I te fan uns anàlisis molt millors del que tu pugues fer. Però la crisi política del teu poble, eh, el que ha passat en el centre de salut, el que ha passat en el col·legi, això solament eh, t'ho pot contar la premsa. Recordes alguna primera notícia de, de sí. Bodella. de, de los que yo fui ya cuando estaba ahí en el recordé uf, pues sí recordé que eh, ahí tenía un problema modelo en la en la pedrera que continuamente dentro de una pedrera de de pero y material y tal y como era un tripartito también es dana en mesconte porque si contáis alguna cosa o ficha una nota de prensa o alguna cosa un socio se se enfadaba en el altre bueno ahí a aprender a a duros equilibrios a conviure. no? diferents no? Entre els partits polítics en un mateix govern i aquestes volien manar sobre mi. O volien donar indicacions de quina nota de premsa, quina revista, tant. Ahí vaig a aprendre moltíssim. Després, en el diari, com ja portava unes altres zones, que no té res En Godilla, doncs, pues, ja vaig a aprendre... pues, és que van ser quatre anys molt intensos. Com, com està ara mateix el periodisme local a València? Home, a veure, el periodisme local està com el periodisme en general. Que, ha una crisi molt forta, molt forta, eh, i la crisi econòmica ha fet por les redaccions. Aleshores, la, eh, i, i, sobretot el que ha generat també és un nou perfil molt més precari, molt més precari a l'hora de treballar. Aleshores, ara eh, te trobes perfils de jo te escribo, hago fotocopio, gravo, tal, no sé, un eh, molt baix preu, i això està afectant prou a les, els nous perfils i les condicions laborals. En el periodisme local té lo bo i lo roïn, és a dir, te tots estem acostumant-se a veure 1.200 capçaleres gratuïtes sobre el periodisme que al final són una estafa perquè són un copia pega de les notes que envien els cabinets de premsa municipal sense contrastar, sense elaborar, sense cap tipus de background, d'explicació, d'anàlisi, de reflexió. Aleshores, el periodisme local, com tot el periodisme, ha estat molt tocat, però jo continuo pensant que si hi ha futur és per periodisme local. És per el periodisme local, és a dir, eh, què passa? Per què en el meu poble, en la meva comarca passa això? Eh, és que no, no se imaginar l'efecte que té. Quan quines notícies bones. recordes? Quines són les notícies més bèsties que recordes que haig donat? A banda de la del metro, suposa que... Sí, que, que de... la del metro de ple perquè érem la delegació de Torrent. Yeah. Eh, nosaltres, així... Eh, Temes que hàgiu treballat, que hagin sigut contundents. Per exemple, eh. nosaltres vam treballar molt el tema del nou mil·lenni, en Catarrotxa, una macrourbanització, tota l'època del... Chiribella. Del eh, de de Paco de Chiribella, sí, del nou i Després també treballàrem gramanixes en Enrique Crespo. O sigui, sea, el boom immobiliari. El boom, caro, el boom immobiliari en l'Horta va ser brutal. I reviu crítiques per, per la forma de tractar el tema o per... Home, hi havia crítiques de l'atenció. Clar, estem parlant d'una època on Blasco havia, era conseller de vivenda. Clar, estem parlant de... Uf, mira, jo recordo, una, jo recordo el, el, tema, tot el tema immobiliari com una gran desficació urbanística en la comarca, no? dir, com una depredació total que després la crisi es va encarregar de posar en el seu lloc perquè eren projectes absolutament inviables i allà està nou mil·lenni. Absolutament, ja descarta pres tribunals i tot, no? O granmanisses, no? Eh, però després recorde eh, altres notícies a eh, vinculades, recorde una divertidíssima, una divertidíssima que evidencia molt el que arribava a ser el govern del PP en aquell moment. I sobretot a Rafa Blasco. Jo recorde la inauguració d'un centre de salut en Torrent on de sobte pues, hi havia un exèrcit de metges metgesses, enfermeria, tot, no? I, I, la inauguració va ser molt tensa, molt tensa, perquè ahir ja començava a aspirar Maria José Català a ser alcaldessa i ja, i tingué un moment de rifirraf en que era l'alcalde d'aquella època, però el més divertit de tot va ser quan va acabar l'acte i algú em va cridar i em va dir Isa, el 50% de la gent que està en bata són els càrrecs. No són són els càrrecs. Dic, perdona? I m'hi diu, no, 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 són metges. Ni són infermers d'ici centre. O sigui, sea, no són. Són els càrrecs són de la Generalitat. la secretària... Que s'havien posat la bata de metge per a figurar correcte, en la foto. Correcte, correcte. Secretaris i secretaris, personal de confiança, assessors, que s'havien posat la bata per a donar la sensació de de quants recursos hi ha, no? Eh, jo recordo que era Rafa Blasco en el seu moment i di, mira, conseller, m'estan dient això i m'hi diu, i això quin mal fa quin mal fa. I aleshores vaig pensar, ostres, la veritat és es que, clar, quin mal fa, no? És una reflexió com, com de dir, bueno, pues si tu penses que no, no està malament, Tuvimos, pero bueno, todos sabemos está Rafa Blasco. Ahí está Rafa Blasco y es posiblemente también es la gran entrevista que quede hacer, la gran entrevista sí. a Rafa Blasco, ¿no? Segur, segur. Desde así el convidem a la represa, sí. si vol. <laughs> que tenga la... Te ¿Quiénes entrevistes t'haurien agradat fer que no has pogut fer? Per diferents circumstàncies. A mi moltíssimes. Mira, jo me sento... Yo... sóc molt preguntona. La veritat és que a mi sempre conèixer la gent moltíssimes. Jo és que som, som molt cinèfila, aleshores directors de cinema, actrius, actors, m'agrada moltíssim, eh, de la literatura, escriptores, o escriptors... Bueno, és que jo, jo no tinc una persona que digui m'agradaria fer una entrevista a aquesta persona. No? Eh, sí que tinc personatges històrics que a mi, perquè sé que no és possible, doncs penses, mira, m'agrada entrevistar a Gandhi, eh, m'agrada entrevistar eh, a Maria Magdalena, per exemple, eh? de dir, bueno, tu, que me contar la veritat, de la, ver de veritat de la cosa, no? M'agradaria entrevistar a, a molts altres personatges, però no tinc un... No sóc tampoc molt idealista. O sigui, sea, jo no, no m'agraden els ídols, no... Uh -huh. Preferis les persones humanes que fan una cosa o una altra jo m'ho he, passat fent... passa molt bé fent entrevistes super senzilles a molt senzilla, gent molt senzilla. i i després a mi més pomposa m'ha decebut, recordo una entrevista especialment especialment tensa que va ser una, bastant desagradable per a mi, per al meu company Gustavo Clemente estàvem en la tele en aquell moment hi va ser una entrevista en Irene Villa molt desagradable perquè bueno, venia a explicar el seu, a contar el seu llibre eh, i l'home que li feia o li fa de mànager eh, es va insistir moltes vegades en que no podien preguntar-li sobre ETA nosaltres vam fer entendre que el valor literari el en part per el qual estava Irene en aquell moment allí era perquè havia sigut víctima d'ETA de que no qüestionàvem la qualitat literària del seu treball tal, però que era impossible, era com social bueno, eh, aleshores vam tenir un moment bastant desagradable perquè Gustavo se sí creia preguntar mm uh -hmm. -huh. Gustavo li va preguntar i l'home va entrar en col·lapse ahí de ràbia i cabreig i tal i vam tenir un enfrontament Uh -huh. Interessant, és que moltes vegades esta feina no és fàcil. No és fàcil, eh? eh com hem dit, no és fàcil esta feina perquè una de les notícies que et pots trobar és l'accident de metro. eh, per exemple, el que va succeir en 2006 a València. Eh, a l'accident de metro, Laura Ballester ja va comentar així si al, al programa eh, com va viure ella, no? però tu també eres una persona destacada en aquell moment, sobretot perquè és de Torrent i uh -huh. moltes de les víctimes eren de Torrent. No? Conta'ns com ho vas viure nosaltres en aquell moment tenim la delegació eh, bueno, proper, proper del País Valencià, carrer de Tamarit, i treballàvem ahir deu persones del diari, entre periodistes, fotògrafs, Paco copiar que era el delegat, i aleshores jo recordaré perquè... És que són aquests moments que tu en aquest moment no, saps que és un moment històric, però estàs vivint-ho. Recorde que, que Paco rep una crida de, de així, del diari, de Julio Monreal, precisament, que ara és el director de la publicació, diguem-li que que sembla ser que hi ha hagut un accident en el metro que ha passat alguna cosa. Que ho sapiguem, més que res, perquè això quan afecta a nivell d'organització interna del paper, a millor simplement una telefonada per dir que ha passat un accident, tingueu en compte, no dissenyeu les pàgines perquè pot canviar tot. Val? Eh, recorde que en aquell moment diguem, bueno, pues com no podem avançar molt més, eh, anem a esperar a veure què passa. I, i, i parem, no? I, i anàvem camí, camí de, de, de per dinar, per emportar, perquè ja intuïem que passava alguna cosa, que no anava a ser un dia normal. I quan estàvem en aquell lloc encomanant, recorde que vam, vaig ser una segona telefonada de Pago que me va dir i xa, el metro tornava cap a Torrent. Per tant, i hi n'hi ha morts. I jo recorde, a més recorde perfectament perquè a continuació eh, vaig Pepe Bressó. So que era l'alcalde. I parlant, ell anava a Madrid a una reunió, una reunió de no sé què tenia. I li vaig dir, vaig dir Pepe, tu saps alguna cosa d'aquest Que m'han dit que el tren va cap a Torrent. I, i després amb el temps me va dir que, que en aquell moment, i en un país de crida més, va pegar la volta i va tornar. Va dir, I també va dir, ostres, així, això va, va... En sèrio. Va en sèrio. I, I a partir d'aquí van començar a al·lucinar sincerament, m'ha començat a al·lucinar. Ens va costar moltíssim trobar la informació, moltíssim. I jo crec que amb el temps ja puc contar-ho, perquè jo no crec que passi res, però ens vam assabentar, nosaltres vam aconseguir saber gran part de la identitat de les víctimes perquè una persona del de cos de policia local de Torrent va, va, va aconseguir entrar en la ciutat de justícia i va aconseguir que li filtraren la documentació de les persones que anaven identificant sobre la marxa. Això ens va permetre que el dia següent poguérem eixir pràcticament amb el llistat de les persones que havien perdut la vida amb alguna errada de, perquè clar, amb aquesta precipitació també com pues, a xerrar, després potser per exemple donar per mort un, un xiquet que no era d'aquest poble o sigui, sea, però errades que amb el temps jo a vegades massa al cap i dic, mare meva, com vam poder eixir així de bé amb el mal que treballàvem aquest dia perquè no teníem cap tipus d'informació, no sabíem no sabíem qui estava en l'hospital, qui estava que havia mort, eh, no sabíem res, res. L'únic que sabíem, jo recordo, el moment en què em van cridar i em van dir n'hi ha un mogollón de torrent. I jo vaig dir, ostres, i ahí sí que... I recorde el primer soterrar, eh, un xaval de set anys, i recorde l'últim, que va ser el de la germana de... el de Garrote, la germana de Rosa i de Beatriz, no? I, i a Violeta, clar, perquè la filla de Maica i, i, després la vida ens ha portat per, per camins que bueno, pues al final també som una amiga de Goyo, el home de, de Maica perquè al final és un poble i, quan pa, i, i passa l'actualitat però a vegades el, la vida continua i, i, ens continuem creuant i han passat molts anys però no tants si hi ha convivència entre periodisme mm. i, i, amistat i poble i localitat? Com l'has viscut tu? Pues depèn dels temes és a jo, a mi haver sigut corresponsal del meu propi poble m'ha ajudat. M'ha ajudat. És veritat que sobre a vegades és, és en corres perquè tu vas pel carrer i... Però jo, però jo sempre pensava, bueno, mira un tema que m'ha contat. <laughs> Clar, és es que no sé què, o te trobes el president de l'associació de veïns. Oh, no, I com portes lo les vies del tren? Ah, pues mira, ve a anar la conselleria i tal, no sé què. Però jo crec que els polítics ho el porten pitjor. <laughs> a mi jo sempre... Jo en això no he tingut cap tipus de de problema. Jo crec que he llevat del moment més dur, que per a mi va ser brutal, que era el l'accident del metro. Sobretot els, els dies que van seguir l'accident, la ciutat de l'esport com a morgue, després també la tensió política, Hi havia una tensió política brutal entre eh, el PP i la resta de partits, recordo. Va ser immediat, no? També. Sí, sí, ah, és clar. que no vam donar temps. O sigui, immediatament ja venia el papa, teníem el Rocco Varela en una missa, en la part central de Torrent, amb, amb un escantet de víctimes espectaculars. Ahí, no? I després te, te n'adones, no? penses, ostres, eh, que, que la cagues molt, que t'equivoques. Per exemple, jo he hagut de demanar perdó anys després a, a víctimes o a familiars de víctimes Pues perquè moltes vegades te precipites en la informació, contes coses que tal, ells també estan en un moment de commoció brutal, no els agrada, en el fons no els agrada que contes coses que han passat, però jo ho entenc, jo ho entenc, que, que a ningú li agrada tindre el seu ser estimat en un accident, siga quin siga, que ha mort, i si són moments molt delicats. I jo recordo, per exemple, això quan la presentació del llibre de Laura no?, en Torrent, que va ser una catarsi espectacular perquè aquesta presentació en Torrent era com un poc reviure tot el que havia passat, però també tot el que s'havia fet mal, però també malament. No? I com comença l'associació... I... I va ser una, una presentació del llibre densa. Molt interessant, però va ser més densa dels que habitualment l'ha acompanyat la Laura en alguna presentació i ha sigut d'una altra manera. I parlava d'algo que la gent coneixia. Entonces, n'hi havia tant. Jo vaig dir que, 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 havia de demanar disculpes perquè moltes vegades el, el dret a estar informat i el dret a la informació pot eh, fer mal. O vam ser insensibles o ens va faltar empatia en alguns moments en què una parella ha perdut el seu fill o a la seva dona o el seu home que tu estàs preguntant-li que d'on hi que d'on volia, volvia, aquesta persona està perduda. Aquesta o sigui, persona està completament desconectada en aquest moment de la realitat perquè està en un dolor brutal. Però tu has de fer la teva feina. I moltes vegades jo els dic que si no hagueren començat els mitjans a posar-li el nom a les víctimes. I la intenció del govern és de tapar-les des del minut 1. Des del minut 1 no volien ni donar els noms. Ni... Realment, jo és el dia en què jo encara no he rebut ninguna nota ningú llista de víctimes del metro. O sea, si, si hagut d'esperar, no ho haguem rebut mai, no? Aleshores, jo sempre dic, un nos a les dues parts. Enteneu-nos. Jo entenc que, que en aquest moment sigui el que veig de nosaltres perquè els periodistes moltes vegades anem a, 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 a fer la nostra feina, que és informar del que ha passat. Però enteneu-nos que si moltes vegades si no haguem fet aquesta feina, esteu contents de ser números. Perquè era aquest l'objectiu. Per tant, amb el pas del temps, jo crec que hem aconseguit una entente cordial. S'ha lluitat contra l'oblit. Sí. Eh, un... Això és la notícia per a mal. Mm -hmm. N'hi ha una, una aportació per a bé, que com mm -hmm. et veia deies al, al, a l'entrada, eh, és la possibilitat de fer debats plurals també mm -hmm. la televisió per primera vegada, no? i és quan apareix Raonem. Sí. Raonem, que és una anomalia que no hauria d'haver sigut una anomalia. Totalment, no? totalment, jo recorde. Eh, els inicis, sí. recordes també un... Volia preguntar-te primer, clar, estem parlant de debats plurals en la televisió eh, valenciana per primera vegada en molts anys, jo no recordo que hagués hagut abans, Eh, i aleshores, clar, la gent no tindria cultura televisiva de com es debata la televisió perquè mai hi havien estat pues no tenia ni jo i com recordes els primers programes? Pues mira, eren molt divertits. Pues mira, nosaltres començarem, en eh, altres començarem Raonem i en Raonem poble a poble. O sigui, sea, el, el el programa exacte era correcte. Raonem poble a poble. Eh i en en a la campanya electoral del 2009. 2009, sí. 2011. 2011. De 2011, 2011. correcte. 2011. La tele havia començat en 2008, finals de 2009, o sigui, sea, 2009, 2008. I en 2011 en 2010 jo començava a plantejar la possibilitat de fer el programa, que ho, fa, ho plantejava Copiera, diu, hem de fer un programa sobre els pobles, hem de fer una triada dels pobles i hem de portar els candidats. I ho has de fer tu. Jo no havia fet el en la meva vida, jo era periodista de paper, no havia fet mai. Per tant, les mateixes errades que fan els convidats les vaig fer jo, però per allà va passar de tot. Però era molt divertit. Cada ningú, o sigui, sea, estem parlant, els alcaldes i alcaldesses amb sort tenen una mica de tables i alguns portaveus més o menys de formacions i tal, però hi havia altra gent que és que era la primera vegada que xafava faen un plató com jo per a posar-me davant de la càmera i recordem moments molt divertits era un fals directe un fals directe però ho haurem de tallar en diverses ocasions perquè, perquè no, perquè la gent no entenia que era un fals directe i ara esto me lo cortas és es que esto no que quería decir, corta-lo que fort, que fort, quantíssimes coses hauran passat també en, molt divertit, en... sempre és molt, eh molt alguna vegada m'has comentat que els, els, les tertúlies de després eren més interessants que les tertúlies no, d'abans més que després, el eh? que no hi ha en càmera que jo dia, no m'ho puc creure o sigui, esteu així, Home, també hi ha moments molt tensos eh? Mm. hi havia debats on Però va passar havia... Rus, va passar tot el món per sí. Ahí. sí, el que passa és que, per exemple, quan hi havia moments molt, molt tensos tot el món, o sea, en ese moment el rus va estar molt bé. Després eh fèiem portaveus en les Corts o diputats autonòmics, també fèiem de la ciutat de València, alcaldes i alcaldesses de l'Horta i d'altres municipis, associacions veïnals, fèiem raons temàtiques, venia gent de públic eh i després, però jo recorde, jo recordo sempre especialment dos moments molt tensos, un entemonicat el tema de José Català, que les dos eh s'enganxaren eh, per un tema de símbols i tal, i va ser prou tens. I després un altre entre Ignacio Blanco i Verónica Marco, que també va ser molt tens. I no havia moments en què, quan arribava la pausa, això es desfeia, és a dir, ¡Eh, va, què dius? Però això que dius tu és es que no tens raó, tal. I entonces, la cosa com que tal, i hi havia moments en què les pauses eren en silenci. Era superviolent. <laughs> però, clar, però és es que això és aixina. És es que la vida és aixina, no? I, Y después, y la gente después, cuando acababan, pues, entre que se fumaba un cigarrillo, que andaba a el coche, que esperaba un taxi, pues siempre hacíamos una charraeta interesante. Y la verdad es que es que era un spy, que era... Yo ahora pensé, y pues una televisión... No, pero era la xicoteta. pluralidad valenciana. Sí, no era una chicoteta, no una tele privada. O sea, mm. un de un chaco privado. En aquel momento se fe hacía función de, de tele pública. En aquel, aquel momento... <laughs> que Monterrey moment No me hablaba, no ni me hablaba de desgarrote. La no, no. no, como van a dar al 3 no? eren els anys bèsties eh, estàvem comentant que, que, clar feia la funció de televisió pública levant de televisió perquè Canal 9 no l'havia assumit sí. Canal 9 desapareix al 2013 sí. bueno, la maten al 2013 sí. i després apareix eh, a punt no? eh, la Unió de Periodistes ha fet un de crítiques a la forma de, de començar de a punt, sobretot en quant a la selecció del personal eh, quina valoració fas d'estos primers eh, mesos de la ràdio i els, el, la, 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 principi de la tele, diguem-ne, que està per començar o està en proves. Doncs i... pues jo en, en apunt tinc un sentiment agredons, és a dir, en apunt tinc un sentiment agredons perquè per, a, per, a persona, per a una persona com jo que, sí, que, defen, que defensem la llengua, pensem que calen uns mitjans de comunicació públics en València, jo ho pense, però m'he sentit molt decebuda perquè sí que he pensat que era un moment important per a, eh, començar de ser entre cometes, és a dir, no vull que se m'anima d'interprete, però jo, ho sé moltíssim, però començar una altra vegada unes emissions amb una gran part de gent que ja estava abans, i no és un problema que estiguin abans, però sí que és un problema perquè ja cobraren una, una indemnització, aleshores jo crec que s'ha perdut una, una possibilitat molt bona d'haver fet uns altres mitjans de comunicació públics uns altres mitjans eh, on tu pogueres trobar-te a, a gent de tots els mitjans de comunicació o tal, de en actualitat no? eh, un, jo que sé, una Laura Ballester un Juan Magranet un, eh, de, diferents, de diferents mitjans de comunicació treballant no? per a la tele pública eh, s'han ficat uns barems que, que han sigut eh, complicats i després jo si t'ho vaig dir una cosa mira, quan tu estàs, almenys més el meu cas eh, quan tu estàs treballant tantes hores com de requerir este món no? de la comunicació. Eh, és veritat que en molts casos ens ha fallat la formació. Ens falla la formació. És a dir, eh, per exemple, és veritat que s'han demanat molta titulació en anglès, s'ha demanat una gran titulació en valencià, màsters, i entonces moltes vegades... Això és una autocrítica cap als que no estem allà. Eh? Pensa moltes vegades, bueno, és que el millor que has de fer és formar-te per a que gent formada arribi ahir. Però clar, si el ser format vol dir que la gran part de la teva puntuació és perquè has treballat abans allí. Tinc una contradicció, és a dir, és com que hi ha una cosa que no m'encaixa. No m'encaixa. Gent molt formada i després gent que, que, que està ahí perquè ja havia estat. A mi, jo penso que s'ha perdut una ocasió única i després, sincerament, Estoy como otra expectativa de sobre que... todo de la tele. Sí, la ah. tele, a ver, sé que es la tele. Yo lo sé humor pero es que es la tele. Es a decirte, eh, es, la, es, la, es la, la clau. O sea, la tele es la clau. Cuando comienza a en marcha la tele, arrosegará audiencia o no. Pero es que es la tele. La que ha de abanderar per perchen per recursos per potencial. O sigui, a la tarea de liderar això, i ahí tinc un poc els meus dubtes. Uh mm -hmm. per tant, l'anàlisi de la Unió de Periodistes, que, de la qual formes sí. part en l'executiva. Sí, però no tots, no tots pensen el mateix, eh? Tots poden pensar més o menys el mateix sobre algunes qüestions, però ja, pues, hi ha gent que és més... Eh, a lo millor, jo en molts casos... Pff, a mi el tema és tema pesat, el tema dels ex-treballadors, no? Doncs pues sí. I a vegades penso que sobretot s'ha de passar, és una oportunitat. És per llei, no? Diuen, és que és per llei, per llei, sí. La veritat és que els partits polítics no s'han enterat de res. Però de res en aquesta història. Eren ells que havien d'haver eh, dissenyat el futur. I per llei difícilment podrem fer les coses. I, i això és el que hi ha, eh? No, no, no crec que se pugui canviar molt més. Bueno, hi ha un recurs presentat en, en els tribunals per a que no conte com a experiència i clar, les futures oposicions, el temps que s'ha estat així, és ara. Però no, no era això. No era això. Eh, el que sí que era és que eres subdirectora del Levante. Sí, ara sí. sí. <laughs> ara mateix estàs fent... Eh, estàs en un despatx sí. diferent del que has estat sí. durant 15 anys, diguem-ne, en la, en sí, la redacció. Eh, quina és la diferència? Com se viu de forma diferent eh, des de la direcció o des de la redacció? eh, el, el diari. No, és, com, bueno, és completament diferent. És completament diferent, però també tinc una cosa, és impossible. Jo crec que és molt difícil desenvolupar jo les de responsabilitats si abans no has passat per els llocs de treball sobre els quals has d'organitzar la seva feina. És molt complicat, és a dir, si tu no saps el que costa fer una entrevista de mm. temps, de contactar, de quedar, de fer-la, de vindre, de transcriure-la, de maquetar-la... És dir, en, és molt difícil que puguis quantificar el, el temps i que tu has de donar una persona per a, per a, no? per a encarregar feina o el que siga. O... Jo, a mi, treballar en, la, en el diari, després en la tele, després tornar al diari, ha sigut una experiència espectacular de canvi i d'aprenentatge. És a dir, per exemple, jo una de les qüestions que menys atenia en el seu moment era l'organització interna del personal. Jo anava, jo feia la meva feina, me diuen que havia de fer, i punto pelota. Però clar, quan has de gestionar a 80 persones, lliurant dies lliures, vacances, baixes, feines extra a una, a una feina que ja va normalment sobrecarregats, no? Aleshores, per a mi ha sigut, des de 2014 fins ara, ha sigut el principal aprenentatge. Gestionar l'equip humà, humà, de 80 persones. Mira, sí, tot el món té dret. O sigui, sea, si la gent està bé, o sigui, sea, si la gent eh, a veure, com te diria jo, garantir que no et jugues amb el temps de les persones. És a dir, fer això, fer lo altre, dirigir correctament una agenda en 80 persones és el, el, meu principal aprenentatge en aquests 4 anys, més que qualsevol altra. Perquè el periodisme ja havíem fet en, en l'Horta, en el diari, després en la tele, però sobretot ara per mi ha sigut el gestionar o sigui, com fa les vacances de 80 persones i el cap de setmana per perquè tot el quadre tingues gent i a més a més ningú deix, resulta perjudicat per tots que no vulga fer o per el que sigui, això és complicat uh -huh. però no millor i el, el periodista com a tal és diferent d'un altre perfil professional? Vull dir, gestionar un equip de periodistes n'hi ha un caràcter diferent? O... Més que un caràcter diferent, jo crec que, és que la professió ja és diferent per les seus, eh, seues rutines. Mm. Uh -huh. Nosaltres tenim rutines diferents. digamos o sea, al de un diario de una rutina diferente de una radio, de una tele, pero yo creo que es mes, en base a, a las rutinas periodísticas que tenemos, mes que al carácter veces digo, es que periodistas tienen un mal de ego. Es que yo me digo, bueno, bueno que tengo un de ego, tal, no sé qué. Yo no trobo a mes ego así, que trobo bien a mis primeros profesiones que son de altas profesiones y dispuestos. pues... el mateix. No? Jo pense que sí, el que sí que fa especial aquesta professió és, es que pràcticament veus que no està sempre connectat. I això moltes vegades els que ens agrada ens apassiona, però hem de saber també en algun moment posar un stop o una pausa, perquè es que si no estàs tot el dia... S'atura. Tot el dia. Hi ha un excés de, no d'informació, sinó en general de codis. De codis de tot tipus que, que hem de saber esbrinar i si és el nostre gran repte jo que de ser el futur eh, Parles de la filosofia del Levante un poc, del Levante al Mercat i Valencià mm. eh, Quines són les línies fonamentals que es parlen en la direcció que es volen impulsar com a capçalera? Home, oh, mi, nosaltres, mira, ara eh, no, mira, nosaltres des de feia ja molts anys vam adoptar una manera de ser i informar que és la que va a controlar en el futur, que és un diari de, di de, un, Diari de diaris, és a dir, un diari de comarques. Obrir les delegacions comarcals va ser un invent del davant del, del i va ser una de les millors fites periodístiques d'aquells anys que hem arribat a consolidar fins ara. Aleshores, línies a treballar de cara al futur. Per exemple, més informació local, més hiperlocalisme hiperlocalisme. I, és, ja, ja no és localisme, és, és, hiperlocalisme. O sigui, és a dir, que tu eh, via paper o via web tingues informació hiperlocal de tot el que, el que, el que requereix que saber. Després, jo crec que una finestra que hem d'obrir i estem fent i ja a poc a poc, però és la de la igualtat. Els periodistes ens falten molts recursos ningú ens ha ensenyat a informar en perspectiva de gènere. No hi ha ninguna assignatura en la carrera ni en cap lloc que ens hagi dit per què hem d'informar d'aquesta manera no d'una altra sobre perspectiva de gènere. Si no, no, no si no aprens, no saps molt ben distingir certes coses. No? Jo que és superimportant, no sols se és en el periodisme, pensa que un biòleg, un metge, un advocat, tots tenen que tenir perspectiva de gènere. Tot el món. Un urbanista, qualsevol. No? Però, bueno, estem començant i després eh, per exemple jo crec que serien per a mi els dos pilars més importants la igualtat i el hiperlocalisme quan Continua dius hiperlocalista a insistir, eh, a què t'estàs referint? només a la informació local o les històries també de vida que n'hi ha darrere quan jo dic local estic referint-me també a per exemple eh, València eh, Sant Marcelí eh, el carrer o sea, que tu pugues arribar fins a unes històries hiperlocants. O sigui, per a mi València no és València la ciutat, és els seus barris, dintre dels seus barris, els seus carrers, els seus parcs, les històries de les seues gent. Són hiperlocalismes que tu fas un reportatge sobre les millors tavernes de València. O eh, hi posa, jo què sé, taverna, ta, taverna en parín de, de Sant Ambre. Hòstia, és que això la gent és... és és el que més consumís. El en el meu barri què passa? Què tinc? Quins recursos tinc? Quines són les verdes? Quins centres escolars? Quins centres de salut? Què passa? O sigui, què passa? Mm. Això és... Eh, I és una fórmula que de moment no està fallant. Tenim que continuar així. Mm -hmm. Més que... També te diré que hi ha tendències en el món del periodisme eh, un no diria regional, perquè no m'agrada la paraula, però és així, que es tendís a a, a, a temes més més moderns en el sentit de el que estàvem parlant abans de, de no sé com dir-te, de, de rosafechar uh -huh. la realitat un poc en el sentit uh -huh. de eh, pues això té més molt... Tot molt trendy i molt... Eh, sí, de, de hipster. Periodisme hipster. Però després vas als barris de València i te trobes una altra realitat. Te trobes una altra realitat. Te trobes uns barris on viu la gent. Ahir n'hi ha sintonia en el Levante? Vull dir, trobes resposta a aquestes propostes o, o no? És... Vull dir, estan molt els redactors en la línia aquesta d'aprofundir en això? Home, nosaltres tenim... Eh, a veure, claro, és que que sí, el que passa és que nosaltres ja, ten, ja l'hiperlocalisme treballem a través de delegacions comarcals i de la secció de València. O sigui, nosaltres ja tenim unes seccions fixes que treballen l'hiperlocalisme, que són les seccions comarcals i la secció de València. I després nosaltres tenim altres seccions, per exemple, economia, també insistim molt des del punt de vista econòmic en l'economia local. L empreses locals, què passa en el tema local? Evidentment, si una gran multinacional anuncia una cosa molt important, també. Però a nosaltres ens interessa fins i tot les nostres multinacionals, el que fa la Ford o el que fa Stalder. El que fan els nostres... Eh, o, o, o Mercadona. Clar, les empreses nostres. No? Però, per exemple, eh, nosaltres també fem moltíssima cobertura a l'esport local a l'esport dels de, de clubs de poble. El que passa és que jo, soc, com soc molt pesa, sempre dic que jo faria més. <laughs> jo faria més. Però és la meva opinió, és la meva percepció, però perquè jo, en tot el que tenia que veure en comarques i en dona, jo sempre faria més. Eh, tu també és una viatgera, sí. i t'agrada molt viatjar, has estat en moltes mm -hmm. parts del món diferent. Eh, Te pots llevar la mirada periodística o continues mirant el món quan viatges? des d'un punt de vista periodístic. Des d'un punt de vista periodístic. O sigui, jo moltes vegades vaig als puestos i, i home, sí que te, entres en el... Home, com una viatgera més, però eh, t'enganyaria. O sigui, en un 80% de les vegades que vaig a un lloc, moltes vegades estic pensant, ostres, sí... Quina mitjana de salari tindrà la població així? Sí, I quan costarà un lloguer? I quan O sigui, em faig preguntes que que moltes vegades, pues, sí, evidentment, els meus companys de viatge no se fan. O no, els, mm. o no ho pregunten. No? I consumixes eh, periodisme dels llocs on vas? Quan estic allí, sí. sí. I compres capçaleres? Sí, un... sí. Bon per exemple, sempre em va sorprendre molt, molt, la primera vegada que vaig estar en Amèrica Latina que, que vaig al·lucinar en les fórmules i vaig dir, tot és relatiu, fins i tot en com informem els missatges que traslladem, no? I, I, fins i tot ahí pues, la veritat és que sobretot a Amèrica Latina, el que més. El que més, després en el Regne Unit també, quan totes vegades que he estat en Anglaterra i tal, també m'agrada molt. No pas que són un format tan diferent, són aquests gens solars tan grans, que dius, ostres, quin, quin, veus? Quin, quina diferent manera de... Nosaltres estem ara amb la crisi del paper, en formats més reduïts, més, arriba, més de revista, no? I ells, en canvi, tendixen a formats més, més grans i... Estos diaris alemanys increïbles, no?, que se poden claro. desdoblar i desdoblar. I suplements, i, i suplements, i suplements, i suple... totes les seccions així, no? Uh -huh. La veritat és que uh -huh. tot és... I quines referències periodístiques tens a banda del Levante i, i quin, quin, quin podries consumir en forma de tele, ràdio, ara mateixa? I que sigui internacional o que sigui a nivell d'Espanya o a nivell d'Europa o, o a nivell valencià. Mira, també. a mi m'agrada... Jo... Quin periodisme t'agrada? Quin model... Mm uh -huh. jo penso que també per, perquè durant l'època universitària em vaig acostumar molt a, a aquest format eh, que molta gent critica. Però a mi, no per el lo que s'està fent, sinó moltes vegades com se plantegen els temes. A mi m'agrada com es plantegen els temes del periòdic. No entre a nivell polític ni res d'això. Jo entre a moltes vegades a alguns nivells de reportatge, sobretot de temes locals. De temes locals, no? O sigui, sea, que el periòdic és molt gràfic és molt gràfic i després molta gent això ho ha criticat perquè diu, ah, és que tracta el director com si fos eh, un paleto no? O, o, tal, perquè moltes vegades s'associa a un gran totxo de text més, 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 més poderio, no? jo pense que tu pots fer un gran periodisme local un grandíssim periodisme local en un bon, grafisme modern diferent, és que no té per què associar-se alguna cosa que es posa o alguna cosa eh, que digues tu, anti, com si fos anti Perfectament, tu pots fer el local del bo moltíssims moltíssimes reflexions sobre infraestructures, no infraestructures serveis, però també eh, la, el futur turisme veïnat. O sigui, pots plantejar dicotomies superinteressants. Eh, la, la història dels apartaments turístics ja fa molts anys que se va advertint de I, més a Barcelona. Eh? De... Més a... Moltes sí. vegades és com de... Eh, m'agrada molt el, el format. M'agrada, però no, no m'agrada el contingut, ni no m'agrada el moltes que coses que estan fent perquè no m'agraden, però sí que m'agrada des del primer moment a moltes vegades un poc, combinar un poc el contingut però també la xispa que no fora necessàriament i després és que per exemple jo mmm, jo sóc poc fidel en els mitjans excepte en el meu. És a dir, consumís moltíssim. Si jo obris la, la pestanya d'internet, jo tinc sempre nou capçaleres o deu obertes. Nou o deu capçaleres obertes, I sempre. I mm. vaig mirant. Que van posant, que tal... Pues jo tinc ahí pues, les províncies, el país, el món, l'avantguarda, el periòdic... Eh, levante, tiene que el diario.es, te meten que la cadena ser, eh, eh, la razón, la cope, pero muchos motivos, ¿vale? Siempre tiene ahí, de que salir eso, pero ¿vale? Digo así, eh, a nivel internacional, magariamos los altos, pero esos son los que consumís que habitualmente, la banda de... Uh -huh. del meu ¿Cómo te veo en un futuro? Pues no tengo ni idea, sinceramente, es decir, De momento, fue cuatro años que estoy así, yo... de me trobe super a gust eh, és ma casa porta així mira, en juliol del en juliol de l'any que ve del 2019 farà 20 anys que estic així eh, jo me trobe molt a gust però me trobe molt a gust però al mateix temps me trobe fent coses diferents és a dir jo he estat així sempre el mateix però sempre està fent coses diferents no, que si el projecte és de no sé què, que si tal, que si tal, que si valència, que si igualtat, que si ara tard que si actualitzem, que com sempre renovant. Llavors, no sé com m'he vist de cara al futur. Sé com m'agradaria veure, que és escrivint alguna cosa, m'agradaria, com he determinat, atrevir-me a escriure algun llibre, m'agradaria. Me veig en el camp vivint, però no vivim per sempre, sinó de tant en tant, perquè m'agrada molt la ciutat de València i m'agrada molt torrent i... però me veig professionalment creant coses noves formats, formats nous i bueno intentant sempre eh, el eh, que ha sigut jo que és que ha sigut un poc la, la meva vida adaptant-me sempre a el que, lo que la vida també te porta o sea, que qui sap un nous moltes gràcies, Isa, per haver gràcies vingut a la a tu. represa. Gràcies a tu per aquesta conversa tan ah. xula. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.